Barris 10 és un projecte compartit entre el Consell Esportiu i l'Ajuntament de Banyoles, on tècnics d'àmbit social i tècnics esportius ens hem unit per crear una proposta que té o que consisteix en treballar en l'esport com a eina per la inclusió social. Ha vingut aquí per trencar fronteres. Una de les accions és el Roda Barris, que consisteix en que és una activitat que es fa adreçada a segon d'ESO, on els alumnes descobreixen diferents barris de la ciutat, tots, sense excepció, per practicar esport. Per tant, això és un impacte superpositiu per tothom, tant pels propis joves que hi han anat com també pels propis veïns i veïnes d'aquests barris. Amb una finalitat, que és donar oportunitats de pràctica esportiva a tothom, sense excepció. Nosaltres, amb els diferents professors d'educació física, amb els diferents coordinadors i coordinadores de Pla Català, teníem com una proposta esportiva molt concreta. Per tant, per nosaltres les activitats en els barris, al carrer, és clau en aquest projecte. Llavors sí que al llarg del temps el que hem notat molt, que genera molt d'impacte, és sobretot en el grup femení, que al principi venien molt poques noies i fins en el punt de tenir un grup de noies, un grup mixte i un altre grup de joves. Les activitats van sempre amb el mateix fil, que és sobretot de treballar el respecte, l'humilitat, l'ambició, l'esforç i el compromís. Per mi, Futbol Jove és un espai on podem aprendre els valors com el respecte, el treball en equip. Per mi, Barris 10 és una manera de passar-t'ho bé amb els teus amics o gent nova que coneixes i així aprens noves coses i també els valors de l'esport.